Les banderes blaves ja onegen a les quatre platges que l'han obtinguda un any més: Serenal, Cal la Marçal, Cal la Sanau i Cal la Ferrera. És cert que se crea el comentari generalitzat que les banderes blaves les aconsegueix les tripalles. No és així, tampoc. És a dir, les banderes blaves és un procés i una inspecció bastant estricta de l'empresa que s'encarregui d'adjudicar les banderes blaves, i hem de reconèixer que en el municipi de Felanitx, si de qualque cosa podem presumir, és del bon manteniment i de les bones instal·lacions que tenim de les platges del municipi. Estan en molt bones condicions de neteja, estan en molt bones condicions de setges amb persones amb mobilitat reduïda, estan en molt bones condicions en matèria de servei i vigilància. Per tant, si de qualque cosa podem presumir, hem d'estar orgullosos de la bona tasca que tenim a damunt la gestió de les platges del municipi. També solen fer, suposo, analítiques d'arena, d'aigua, vull dir, per se fa un control durant tota la temporada d'estiu. Efectivament, és així, i a més el nou concessionari de les platges, arrel del que passa a la platja que hi ha a la Marçal, que de vegades surt aquella taca d'algues, que també ha sortit a platges de Menorca, ara darrerament, suposo que ho hauran vist, se dedica cada setmana a fer controls d'aigües. Però, a més, ara intensificaràs control d'aigües per si hi és que hi ha problema durant aquesta temporada d'estiu. I, efectivament, també s'analitza la qualitat de l'arena.